Bé, doncs ja estem aquí de nou un altre dia parlant. Aquesta vegada vull parlar d'una cosa que trenca una mica el nostre fil històric d'història de l'art, no? Estàvem pel pop art, per canviar una mica de tema i per anticipar, fer un petit tastet del que seria el nostre proper curs sobre barroc. Què passava en el barroc? Era un temps convuls i en el que s'utilitzen moltes metàfores. De fet, era un temps que ens recorda molt aquest temps d'aquí. Hi havia la peste, en aquell cas, no? Era també una plaga, no? Nosaltres tenim el corona. Però el que vull parlar avui és de la simbologia del barroc per fer aquest tastet pel nostre proper curs, perquè miro per aquí per casa i de sobte veig aquest mirall, no? I aquest mirall em recorda els miralls de les Venus, per exemple, del barroc. El mirall què significa el mirall? El mirall significa que em miro i em veig molt guapa. Per tant, significa la vanitat. També significa la veritat, perquè el mirall no enganya. Jo soc jo. Per tant, és la veritat. Per tant, veritas o vanitas, el mirall és el primer del que introduïm d'aquesta simbologia del barroc. Recordeu, per exemple, la Venus del Espejo, de Velázquez. És vanitat, no? Goya també té aquestes dones que es miren al mirall, belles, però que tothom els diu, oh, que guapes que sou. Bé, vanitat de vanitats, perquè el temps passa. Segona cosa simbòlica que us introdueixo avui, el temps passa com l'espelma que es va reduint i la meva bellesa passa. I em vaig fent lletja, i em vaig fent vella i acabo morint-me. Com també l'espelma s'apaga. Per tant, és la transitorietat de la vida. Una vida de la que llavors no serveix de res tenir riqueses. Això, per exemple, el corall. O bé, per exemple, hi havia molt en l'època del barroc, a veure si ho veieu bé aquí, jo tinc aquí les meves col·leccions de coses rares que m'encanten, com, bueno, no tan rares, això és un mol·lusc del mar, les sabatetes de la Verge, en tinc una gegant aquí, és el meu tresor. Doncs aquest tipus de cargols gegants, ous d'estruç, coralls, porcelanes també, per aquí tindré alguna tassa de porcelana, no? Doncs totes aquestes coses significaven la riquesa. Els rellotges, la carn, perquè llavors poca gent podia menjar carn, la sal, poca gent tenia sal i la sal era molt important perquè no hi havia neveres, s'havia de salar. Per tant, en aquestes natures mortes barroques trobarem sempre símbols de, no? I tots estaran col·locats així o així, i al costat una espelma. Tot això per què? No pas només per fer un virtuosisme del pintor, que també, que pintaven perfectament els detalls, els reflexes, el mirall com reflexa, però també perquè darrere d'això hi havia una simbologia. L'art per l'art és una qüestió molt moderna. Sempre l'art havia de dins alguna cosa, una simbologia. I per acabar, tinc també un altre dels meus tresors que m'agraden molt aquí, que és un planisferi celest. Què vol dir un planisferi celest? Vol dir, doncs bé, és com una bola del món, però del cel. Quan veiem també una bola, en aquest cas del món, i l'emperador, per exemple, Carles I o V, que el veieu així, vol dir victòria, vol dir conquesta. Jo sóc l'amo del món. Molt típic també de les que són les monarquies absolutistes o els grans imperis. Per tant, tot això i més, al meu proper curs sobre barroc, aniré introduint-vos capsuletes així, a veure si ens animem una mica amb tot aquest confinament que ens torna a caure a sobre. I properament us dic quan començo aquest curs sobre el barroc. Si algú em vol escriure si prefereix matí o tarda, m'ho poseu perquè tenim ja moltes tardes ocupades i ja està. Molt bé, d'aquí poc us passo tota la info sobre el nou curs. Per cert, farem un curs de simbologia però a partir de gener. Fins ara, que vagi molt bé.